El Travallengua Parapandèmic. Hola, paramics! He preparat un repte per als parapandèmics. És un travallengua, amb el nom de la nostra quadrilla. Ara faré un vídeo amb el mòbil i els l'enviaré a veure si poden repetir-ho. Hola, parapandèmics! A veure si sou capaços de repetir això. Els parapandèmics estan parapandemitzats. Qui els desparapandemitzarà? El desparapandemitzador o desparapandemitzadora que els desparapandemitze? Bon desparapandemitzador o desparapandemitzadora serà. A veure si sou capaços de repetir-ho més a pressa. Envieu-me els vostres vídeos. Accepta el teu repte, Quim. Bé, ahí va. Els parapandèmics estan parapandemitzats. Qui els desparapandemitzarà? El desparapandemitzador o desparapandemitzadora que es desparapandemitze? Bon desparapandemitzador o bona desparapandemitzadora serà. Toma! Ahí ho tens. Adeu, tio. Hola, Quim! Jo també accepto el teu repte. Allà vaig. Els parapandèmics estan parapandemitzats. Qui es desparapandemitzarà? El desparapandemitzador o desparapandemitzadora que es desparapandemitze? Bon desparapandemitzador o desparapandemitzadora serà. Espero que t'hagi agradat. Vinga, Jordiet, que només quedes tu. Molt bé, Quim! Accepta el repte. El parapandemitzador que desparapandemits els parapandemitzadors vol... Els parapandemitzadors serà... Ara sí. Ai, que bé. Ha eixit bé, veritat? Vinga, adeu. Bé, els parapandèmics ja han participat en el repte. Ara falta que vosaltres ho feu, pares, mares, xiquets i xiquetes. Envieu-me els vostres vídeos fent el travallengua dels parapandèmics. Fins a la pròxima! Param pam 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 param pam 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 pics parapandèmics són els teus millors amics. Els Parapandèmics.